70 sustainable. Les 6 i 6 de la tarda. Hora perfecta per aturar-nos als estudis de BXC Ràdio. Allí tenim el nostre company Eric Rosique. Eric, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda, Edu, molt bon dimarts. Ui, una mica més i amb forades al timpà. A veure, torna-hi. Bona tarda, bon dimarts. Bona tarda, Edu, molt bon dimarts. Serà millor. Això és una altra cosa. Escolta, avui objectiu de desenvolupament sostenible número 3 i número 11. Salut i benestar i ciutats i comunitats sostenibles. A veure, tot això com enllaça, tot això com es fusiona. Exacte, hem de fusionar aquests dos objectius de desenvolupament sostenible, el 3 i l'11, perquè avui parlem d'un taller que es va celebrar aquest cap de setmana a Torredembarra i que n'aprofundirem sobre aquesta qüestió, que s'anomena els líquens, els bioindicadors de la qualitat de l'aire, que es va celebrar, com diem, a la plaça del Castell a Torredembarra aquest dissabte per parlar sobre aquesta qüestió dels líquens com a agents per millorar la qualitat de l'aire com a bioindicadors. Per parlar de tot plegat d'aquesta acció sobre el taller que es va celebrar, ho fem amb Víctor Álvarez, coordinador del GT Ecologistes en Acció al Camp de Tarragona. Víctor, molt bona tarda i benvingut a l'espai dels ODS del Camp de Tarragona, de les ràdios de la xarxa. Hola, bona tarda i gràcies per la invitació. Escolta, Víctor, en primer lloc, preguntar-te a grans trets com va ser aquesta xerrada a Torredembarra. Suposo que satisfets, no?, de poder divulgar aquesta tasca que feu i sobretot de divulgar ciència i sobretot de la qualitat de l'aire. Sí, exacte, estem molt contents. Doncs hem de partir del punt d'inici, no?, que la qualitat de l'aire avui en dia ens trobem davant una problemàtica molt actual. La ciutadania poquet a poquet va agafant consciència sobre aquest mal, que és difícil combatre'l, doncs és un mal que no veiem, no? No és visible. I llavors sembla ser que allò que no veiem no succeeix i la realitat no és aquesta. I per poder veure aquesta realitat, no?, com bé has dit, aquí trobem de forma natural uns bioindicadors que serien els líquens. Mm-hmm. De fet, els hem ajuntat, no?, el de salut i benestar i de ciutat i comunitats sostenibles, perquè va molt de la mà, perquè allò que respirem és la salut i la benestar de les persones i les ciutats i comunitats sostenibles s'han de fer per tenir-ho present pels ODS. Sí, exacte. És molt important, doncs, com bé dius, entre la salut, no?, i tot està directament relacionat, doncs, els nuclis urbans i ciutats sostenibles, que diguéssim podrien ser un dels principals focus d'aquestes emissions de contaminants. Quan parlem de la qualitat de l'aire, molt important diferenciar dos conceptes principalment, que serien les emissions i les immissions, no? Quan parlem de les emissions, ens referim a aquells focus, a aquells punts d'emissió de contaminants, no?, de partícules contaminants a l'exterior, els quals aquests quedarien, doncs, en l'aire, no?, dins del planeta Terra. Mm-hmm. Sent conscients que, per molt extens que ens sembli l'aire, no?, l'espai, el planeta Terra és que diguéssim és com una esfera tancada i tota aquella contaminació que anem produint es va guardant, no?, dins de la Terra. Mm-hmm. I després aquesta contaminació que es troba en el medi ambient que s'emet a la natura, no?, principalment, per exemple, podrien ser durant efectes de combustió de motors principalment. Després aquests contaminants es van concentrant al medi, no?, i aquesta concentració que diríem és la que ens acaba afectant a nosaltres, que aquí serien les emissions, no? És a dir, d'aquells contaminants que s'han emès a l'exterior, quins nosaltres com a persones o la flora, que diguéssim, acabem menjant, acabem respirant, no? Quina quantitat ens arriba, en quina mesura, si és el contaminant que potser fem al carrer o no. És molt important, no?, perquè a vegades pensem que la contaminació només ens afecta si estem al costat i no té per què. A vegades els focus de les emissions poden ser en una zona i que la emissió i el dany es produeixen en una altra. I un exemple molt clar, que hi ha bastants estudis, per exemple, seria el cas de Barcelona ciutat i el centre de Barcelona, no?, on es produeix una gran contaminació també per la concentració de ciutadania que té en aquella zona. Però una de les grans zones afectades és la plana de Vic. Quan dius, ostres, els que pateixen aquesta contaminació no són les persones que es troben al voltant d'aquests focus d'emissió, no? Déu-n'hi-do, perquè d'en això, clar, ens ve al cap quan parlem de qualitat de l'aire, efectivament, els motors de combustió, aquesta petjada, no?, de CO2, també en els àmbits de les energies renovables, el motor de combustió, en el que és que aplega molt la qualitat de l'aire, són molt els factors que provoquen si la qualitat de l'aire és òptima o no. Sí, exacte. I és una temàtica, un tema molt nou, s'estan investigant i cada cop s'estan veient majors relacions entre la contaminació de l'aire i la salut i com ens afecta a les persones, no?, les morts prematures que causen al llarg de l'any. I segur que si es continua investigant més, es trobaran més afectacions, perquè és això, és una problemàtica no visible i molt nova que ara s'està començant a treballar.
De fet, aquesta xerrada són els líquens bioindicadors de la qualitat de l'aire. Com ho fan els líquens? Perquè per tenir-ho clar, o per la gent que no està situada, jo el que he buscat als líquens són matèria viva, són éssers vius, matèria viva que es troba al medi natural i, de fet, a Torredembarra hi és, es pot trobar i també són petits agents per poder mesurar-ho. Com és tot plegat? Explica'ns una miqueta per situar-nos o per situar també l'audiència també, que no sàpiga ben bé què són els líquens. Sí, exacte. Com bé dius, els líquens són uns bioindicadors naturals, és un ésser viu que, sense ser científics, que diguéssim experts, no? O poder en les nostres mans fer un estudi científic d'ostres, al meu municipi, com sé si hi ha bona qualitat o no? Una aproximació, doncs aquí tenim els líquens, no? Sorgeixen en qualsevol lloc, realment, és a dir, els podem trobar en els carrers, en el dia a dia, al costat de les carreteres, per la muntanya, en molts llocs els podem trobar. I la gràcia dels líquens és que no és un... És a dir, és una simbiosi de diferents organismes, és una unió entre un fong i una alga. Llavors, aquests dos s'uneixen, que diguéssim, treballen conjuntament, el fong dona protecció a l'alga i l'alga el que fa mitjançant la fotosíntesi és donar aliment a aquest fong. I això, aquesta unió entre una alga i el fong, no, diguéssim, és el que produeix el líquen. És un ésser viu que, diguéssim, compost entre dos éssers vius. I és molt important, doncs, també perquè existeixen gran varietat de fongs, diverses famílies i tipologies. I llavors, segons la zona on ens trobem, podem identificar uns tipus de líquen determinats o uns altres, els quals ja existeixen a partir de diferents paràmetres, no? Doncs va fixant algunes tipologies de líquens que depèn dels contaminants que absorbeixen, són els que sorgeixen o no. Llavors, a partir d'aquí, podem esbrinar si són d'uns espais que, diguéssim, que tenen una certa contaminació o d'uns espais que tindrien un aire purificat millor, no?, que el del centre de la ciutat. Sempre partint de la idea principal que, en el cas de que ens trobem en un lloc molt, molt contaminat, en aquest cas directament no hi haurà líquens. És a dir, en el cas de que ens trobem, ja ni que sigui que ens indiquen que hi ha una mala qualitat, vol dir que, per lo menys, és mínimament acceptable perquè estan sorgint, no? En el cas de que fos una contaminació molt elevada, directament aquests líquens no hi serien. I és molt important, doncs, en el cas de Torredembarra, per exemple, que és on vam fer el taller, van començar inicialment fent un tomb pel nucli antic de la ciutat, perquè a vegades també els líquens van sorgint en aquelles zones, no? Es van dipositant sobre fusta, sobre la pedra, es poden dipositar sobre qualsevol superfície. I, clar, per veure el dins de la ciutat és molt important que busquem aquells espais on diàriament no passin les gines comprant, les màquines per sobre, doncs el van expulsant, no? En canvi, sobretot els nuclis antics de les ciutats i dels pobles, allà sí que veiem la típica caseta, no?, que fa molts anys que està allà apartadeta. Si ens estem fixant per les pedres i a les juntes o a les fustes de les portes, per exemple, els podrem trobar. I llavors allà ens van indicant, doncs, quina podria ser la qualitat. I d'un carrer a un altre pot ser que hi hagi una gran variació. No és necessari que hi hagi una gran distància perquè hi hagi una variació de líquens. Això està molt bé, doncs, en el cas de Torredembarra, una vegada estan pel nucli antic al costat d'una de les carreteres així d'entrada del poble més principals, allà sí que en vam trobar líquens que ens determinaven que aquells líquens creixien en zones contaminades i els veien presents. En canvi, a la que ens vam moure uns 200 metres buscant un caminet de terra aquí al costat que va a direcció cap a Caldània, a la Hípica, en aquell espai també vam trobar d'aquests de contaminació, però alhora també vam trobar uns altres líquens que aquests només sorgien quan hi havia una bona qualitat de l'aire. I dius tu, ostres, en qüestió de 200 metres o 300 metres, com pot ser que diguéssim aquí hi ha una bona qualitat i allà no? És molt senzill. L'efecte dels vehicles motoritzats, per exemple, això és la clau. És a dir, en els carrers aquells on passem els cotxes contínuament o quan entrem a l'autovia o autopista, als vorals, que a vegades veiem la pedra molt groga allà, doncs tota aquesta capa de cosetes groguetes que veiem, això són els líquens, no? I aquests just... entenc que són els dolents, doncs, aquests, els grocs. Jo és que ara m'imaginava aquest líquen groc a l'escorça d'un arbre que... No ho sé, és el que em ve ràpidament en ment, no? En una zona poc o molt urbanitzada. I jo hagués dit, això és bo, perquè és un bon indicador, però veig que si el trobem al voral d'una autopista, d'anar tot el contrari. Exacte, sí. Tampoc ens podem refiar dels colors, doncs hi ha diverses famílies, hi ha diverses situacions de colors, no, que poden haver-hi, però principalment, exacte, els que ens trobem al costat de la carretera, aquells grocs, no indiquen molt bona qualitat de l'aire, no? És un pas continu de vehicles i sí que els trobem. Però en el cas que t'allunyes una mica en alguna zona, doncs comences a veure que existeixen aquests dos tipus de líquens, els bons i els dolents. I ja si agafem d'anar-nos a una gran muntanya a 2.000 metres d'alçada, on apenas passin els vehicles, no, hi hagi aquest trànsit motoritzat,
doncs sí que et trobes que allà fins i tot veuràs uns líquens molt més grans, molt més vistosos que els nous que trobes als nuclis urbans, no? I, en definitiva, tampoc no entrem als no científics perquè hi ha una gran varietat i això ja... la informació és accessible, està molt bé i sempre es pot explicar, però la veritat que és una pràctica que, sobretot, són molt visuals i una persona sense ser experta en aquest tema, veient les imatges dels líquens i apropant-se una miqueta, els pots arribar a diferenciar. És a dir, no necessitem tampoc ser un gran expert en el tema per poder, amb aquests bioindicadors, poder fer un petit anàlisi inicialment per al teu municipi per veure si realment té una bona qualitat o no. Mm-hmm. Sobretot a preguntar-te també aquests inputs que heu rebut, no? Perquè de tota aquesta explicació que ens has explicat, Víctor, tant a mi com amb l'Edu, ens ha sorgit aquest dubte, no? Dels líquens, dels colors i de més. Suposo que també vau rebre inputs, no? De la gent que ho està observant, que ho està mirant i que diu, ostres, doncs clar, d'això no me n'havia adonat i que realment... Doncs és un problema que aquests líquens doncs, marquin aquesta qualitat de l'aire i si la natura avisa, doncs també deu ser que alguna cosa no s'està fent del tot bé. Sí, com bé dius, són tothom, segur, perquè jo també abans de conèixer exactament què eren els líquens i tot, eren coses que veiem al nostre dia a dia i no li prestem aquesta atenció, no? I a vegades són aquests petits detalls que, com bé dius, la natura sempre ens avisa. D'alguna forma o altra ens està dient, ei, per aquí anem bé o no anem bé, no? I alhora, la pròpia natura el que fa és contrarrestar aquesta contaminació. Aquells líquens que sorgeixen per a aquests graus de contaminació, el que grafit també el que fan és captar, no? aquests components contaminants. Llavors, que diguéssim, és una pròpia defensa natural també per poder combatre aquesta contaminació. El problema arribaria que això no vol dir que sigui una excusa per poder contaminar tot allò que volem, mm-hmm. doncs la capacitat dels líquens està molt limitada i tampoc no tindríem la capacitat mm-hmm. de contrarrestar-ho, no? Però sí que són detalls que no ens hi fixem i en tant Tarragona, Torredembarra, Barcelona i fins a petits pobles o perduts per la muntanya sempre en trobem. I és molt divertit. És endinsar-se inicialment. També hi ha unes fitxes per internet molt visuals en què també t'expliquen, et diuen, ostres, doncs mira, aquests líquens són ser més normals en zones de ciutat on hi ha una major contaminació o aquests líquens són més de zones d'alta muntanya on la contaminació no és tan gran. I està bé perquè és això. Tens les fitxes, les imatges i pots anar tu mateix comprovant sense ser expert, quina és aquesta qualitat. I pots fer un petit resum, un petit estudi sobre el teu municipi, a veure amb quina és aquesta qualitat. No? I majoritàriament al Camp de Tarragona, quin tipus de líquen trobaríem? Donat que ja coneixem tota la polèmica que hi ha en tota la qualitat de l'aigua, dels estudis, de l'observatori que es fa periòdicament, també del que significa doncs, la indústria petroquímica, però en aquest sentit, no sé si podem dir, la zona on ens trobem hi ha, per exemple, aquest tipus de líquen que indica tal cosa. Sí, per exemple, un dels líquens més comuns que sí que trobaríem en zones urbanes, no? Nuclis més poblats, seria el cas de la Candelària. No? Aquest líquen sí que és molt visual, que principalment sí que és un del color groc, no? Hi ha uns altres, però aquest sí que era un d'aquests colors grocs, i és el que principalment aquí en les zones més urbanes i més transitades, on hi ha major combustió i major contaminació, és el més comú. Tampoc no hi ha una norma general de que aquí en trobaràs aquests, aquí els altres, doncs també pot anar variant. I en el cas de Torredembarra va ser això, van ser una diferència de 300 metres entre on vam iniciar i el caminet que vam agafar i ja veus una diferència, pel simple fet de que a escacs metres passi un vehicle o no. Si ja veient aquesta diferència que hi ha en 200-300 metres, tampoc pots fer una norma general, s'hauria de fer un estudi més elevat. Però per norma general, resumint, lògicament, en els llocs del costat dels nuclis urbans i més contaminants on hi ha indústria, la contaminació de l'aire és pitjor que en les zones o en els petits pobles. Com a norma general, doncs, la Plana de Vic és aquesta excepció no? que rep tota la contaminació de la zona de Barcelona. I va de la mà, és a dir, si féssim una comparativa, arribaríem a la mateixa conclusió estudiant els líquens que estudiant la qualitat de l'aire amb els paràmetres i amb els indicadors que s'acostuma a estudiar, per exemple, per part de l'observatori. És a dir, podem corroborar amb els líquens allò que conclou l'observatori de la qualitat de l'aire? Sí, clar, això hauria... O a l'inrevés? Ho dic per no sospitar, no? Aquella picaresca que de vegades diem que existeix a l'hora de mostrar uns resultats que creiem que poden interferir en uns interessos econòmics de determinada empresa. Sí, ja sabem de què parlem, penso, tots. Sí, no, exacte, sí, hauria de coincidir. Doncs, com bé diem, són bioindicadors naturals. Al cap i la fi és la natura que ens està indicant quina és la situació. Llavors, l'estudi
hauria d'anar en correlació, perquè si un estudi una cosa, però la realitat dels líquens demostra una altra, aquí hi ha algun problema, no? També és cert que no, els líquens tampoc no mostren que diguéssim el resultat de tots els contaminants. És molt important tindre en compte que certs contaminants químics, potser no hi ha cap líquen que demostri que aquest existeix, però que sí que pot ser-hi present, no? I sobretot, clar, per fer, és que en el tema dels estudis o poder comparar, també és molt important tindre en compte el que hem dit abans al principi, la emissió dels contaminants, que és realment allò el que afecta directament a l'ésser viu, al medi natural, i és el que pot canviar el seu estil de vida o el seu benestar, no? Que diguéssim. Llavors, avui acabarem... Digues, perdó. No, endavant. Dic, avui marxarem tots allò quan sortim de treballar o quan aquells que baixin del cotxe, que ens estiguin escoltant del cotxe, o els que hagin de sortir de casa, tothom sortirà fixant-se a veure quins líquens hi ha en el seu entorn. Sí, i és a dir, és curiós per això, perquè realment són coses que tenim al costat de casa i no ho veiem. Això, amb un exemple que no és líquens, però per exemple seria el musgo en castellà, no? La molsa. Sí. Això, no, la molsa neix, surt en llocs que són purs, amb aigua pura, és a dir, si hi ha una petita contaminació, aquesta molsa no surt, no? Doncs en aquest cas, els líquens seria el mateix. Són aquestes petites cosetes que desconeixem, però quan ens ho diuen, doncs vas veient, dius, ostres, mira, petits detalls, no m'hi he fixat, però mira, aquí està això, doncs ja ens està donant una aproximació. És molt interessant, la veritat, i sobretot sobre aquesta problemàtica nova, i el que més important és per combatre aquest efecte negatiu d'aquesta contaminació no visible, perquè això és el més important de la contaminació de l'aire, que és una cosa que no veiem i ens està afectant directament. I hem de ser conscients i hem de prendre les eines i les mesures adequades per ser coneixedors de quin és l'ambient on ens trobem. I en aquest cas els líquens ens serveixen, és un gran ajut per poder-ho conèixer. Molt interessant, d'agrair moltíssim, Víctor Álvarez, coordinador de GT Ecologistes en Acció, que un cop més ens hagis fet confiança i hagis compartit aquests minutets en directe al carrer Major de la Ràdio de la Xarxa, al Camp de Tarragona. No ho sé, ara llenço una d'aquelles idees de vegades esbojarrades, fotografies i etiqueta Coixinet Carrer Major o bé anomenar alguna de les 8 emissores que fa possible el programa i, no ho sé, d'aquí a uns dies tornem a parlar amb Víctor Álvarez, ho posem en comú, compartim tot això i estudiem una miqueta la tipologia de líquens que hem pogut trobar en les nostres poblacions. Podríem mirar de fer aquest experiment. Nosaltres agafem el compromís de que si rebem prou imatges, tornem a trucar al Víctor i les posem sobre la taula. Jo estic a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. A reveure. A vosaltres. Moltes gràcies.